Futbolista, ciutadellanc i santjoanès, Sergi Enric ha fet la millor oferta per a una de les tres carotes subhastades. Per 5.255 euros s'endú a casa el mexicà. Per ell suposo que representa molt i per nosaltres, vull dir, sortint de gent del camp, hem sortit a la qualcada i vulguis o no tenir una carota i més un any d'aquests. Sempre espolit. Però l'obra de Pau Faner que ha aconseguit la major recaptació ha estat aquesta menorquina. Enmascarada, que a nosotros nos gustaba mucho porque bueno, representa un momento que hemos todos vivido muy, muy, muy difícil y además nos gusta mucho Pau. La tercera carota subhastada, el Moro ha aconseguit sumar 1.400 euros a benefici de Creu Roja. És molt sentimental per tot ciutadà que aquest gest, jo crec que bueno, és una manera també de fer l'aportació quan una vegada les festes de Sant Joan no s'han pogut celebrar. Les altres tres carotes que no s'han pogut rompre es pla degut a la suspensió de les festes de Ciutadella s'han rifat. Els noms dels seus propietaris es van sortejar ahir vespre. En total, Creu Roja ha recaptat 35.000 euros que destinarà a pal·liar la crisi de la Covid.